verbena dels pobles fa que tota la gent s'aplegui a la plaça per a gaudir de la música i el ball. Una orquestra amb molta marxa aconsegueix que homes, dones, xics, xiques, vells, velles, ballen sense manies d'edat o sexe, uns balls sols i desenfadats que aprofiten per a fer desaparèixer l'avorriment i per a baixar els peus al menjar. Cap a la matinada, una escultural vedet farà somiar a uns i altres mentre es miren com canta, balla i es mou. La noche parece decir, la tarde languidece, renace la sombra, en la que tú los cafetales vuelven a sentir, la triste canción de amor de la vieja morienda, en el letargo de la noche parece decir. Després de la verbena, el que demana el cos a qui puga aguantar és un acordam coets d'eixides. La serreta passeja per la corda arrastrada per un voluntari mentre els coets van caient a terra, si no els empomen en l'aire i la gent va plegant-los. Corrent com una bala van comptant 1, 2, 3 eixides i el tiren de braç a l'altra gent que corre perquè té cor. La innovació d'enguany ha sigut anar a la corda amb cotxe. És diumenge de matí. La joventut pren consciència de la seva responsabilitat. S'ha de despertar a tot el poble a les 7 del matí per a que espavile i no es perga res de la festa de l'últim dia. Amb soroll de xaranga, canonades i tronaors anuncien que s'ha d'omplir la panja amb un esmorzar a base de xulles, embotit, tramussos i cacaus, olives, cervesa i vi. Després vindrà el cafè i el brandi. Amb la panxa plena es disposen a llevar-se fins la consciència amb una dutxa col·lectiva. Una cordada d'aigua. Tothom es mulla amb poals, mangueres, ruixaores, bosses de plàstic, camions cuba i tot el que es troba. Any rere any va afegint-se més gent a esta festa que a hores d'ara ja s'ha fet popular a tota la Safor. Una gran quantitat de gent de totes les edats i de tots els pobles de la rodalia, vestida per a l'ocasió, o pillada per sorpresa, s'emporta tota sort de dutxes. Tot el món banya a l'altre i es riu, però poc dura l'alegria perquè en seguida ell és el banyat. La gent es diverteix de debò amb una immensa quantitat d'aigua i un flapó a l'AES o a punta de mànega a tot aquell que no s'atreveix durant les hores normals. És morbós banyar a l'alcalde, al metge, al municipal que el multa, al mestre d'escola, el fill al pare, etc. Té, al nostre pareixer, un defecte. Si la fèreu mesclada amb vi i cervesa, no perdríeu el temps anant a beure al bar.
deaf. Any term is alright. When your DJ plays the K, you will listen to what the kid has to say. Cause you know it's too damn straight. Can't wait. Gotta get on down before it's too late. And even if so it would be, my friend, just tell him to play it again. See, once it starts to beat your eardrum, it goes way up through your head, bounces down to your belly and back. If you hunger, you be fed. It's all up to the individual. This reaction is typical. Somehow you get to catch up with that beat. Snap that finger, cause you're speaking. For real, legit, you feel it. I'm talking about the real deal. I'ma make you... Bon dia, estem en Festes de Barx i ens hem trobat en la sorpresa que apenas s'ha acabat la cordada d'Àuia, se n'han encès les muntanyes, entonces tota la gent que estava banyant-se se n'ha vingut corrents a apagar el foc. Ara entrevistarem a tots els voluntaris i a veure a què s'ha degut i què és el que pot passar. No ho sé, per el calor. Perquè si no s'apaga millor fa més bon gust. Això em pareix a mi un poquet bruscó. Això no és. No! Tu t'apuntes, agarres els tiquets, i entonces vas a la carnisseria que vols i te ho donen, la carn i la verdura. I l'arròs i tot això? Tot. Hasta el safrà, tot. Exacte. Entonces, mamá, comprar-se pronte, per menjar-me-la pronte. A veure, per què li heu posat freses a la paella? No li hem posat fredes, som mandonguilles. Som mandonguilles. I per què? Ai, això és problema de cada un. Cada un se va pot fer ja el que vulgui. A nosaltres m'han donat una cosa, a nosaltres volem posar una altra, això ja. A nosaltres m'han donat mandonguilles. I sereu de l'Ajuntament perquè els altres no els han donat? Para un poc! Aguanta! Para un poc, Però qui paga les mandonguilles? Nosaltres. Entonces esta no entra en concurs perquè hem fet trampa. No, a l'altra atenció. I qui fa en ta casa les paelles, ta mare o tu? Ma mare. I Safia, avui de què faces això? Està fent-la ella. Ei, no ho digues. Quina classe de carn? Pues té pollastre i conill. I pense que costelletes té... Estes paelles som per menjar-me-les quan acabem de pagar el foc. Si no passa res. Val? Sí, tranquil. Puri, viner. I a la paella també en poses? També, roïns van a la paella. Per què? Per fer la paella? No, tu dius, una horeta més o menys. Mitja hora. Horeta i mitja. 50 hores més o menys. Uns 40 dies. 50 años. Ella que ho diga en anglès. En inglés. 50 years. Gustaría saber dónde está la tía esta, ¿sabes? La pinche mía. ¿Dónde está? Quina és la més suspensió? Eixe ja no fa falta tu? Platet i mig. Jo només minxe la carn. 2 plats per lo menos. 44 plats. Jo em baralle per la cuixa. A mi no m'agrada. El que la fa no menja que té que menjar i posa cervesa perquè és que bona. Jo en casa no la faig mai, però sí m'agrada fer-la. 6 o 7 plats. Jo en 5 prou. M'ha menjat totes les gambes i tota la paella. Aquestes imatges corresponen a les paelles de l'alcalde del poble que les aportaves a fer a la presó. Després les traurem fetes de sí i me les menjarem en el parc, l'Ajuntament, els convidats, els de la televisió i els presos que les han fetes, per supost. Em pensa que també participaran els municipals i algun convidat, personalitat de fora, com pugui ser els països, els pobles agermanats i tots els alcaldes de la Valldigna. D'on ha collit eixe mel? De la drobo, de la font de l'OM. Però el bancal és de vostè? Claro, si no fora meu, havien a robar-lo. I la llavor, d'on l'ha tret? La llavor era meu, també, de antes. Això és meló o melona? Melona, claro. I què creu que pesarà? Això pesarà uns 10 o 12 quilos. Bueno, després de veure aquestes imatges que hem vist en el vídeo dir tan sols que emplacem a tot el poble per a les festes de l'any que ve i a ser possible que milloren l'any que ve les que s'han fet en un any, perquè per lo vist s'han divertit tots prou. Hasta l'any que ve. Hit 'em with this.
term is alright. When your DJ plays the K, you will listen to what the kid has to say. Cause you know it's too damn straight. Can't wait. Gotta get on down before it's too late. And even if so it would be, my friend, just tell him to play it again. See, once it starts to beat your eardrum, it goes way up to your head, bouncing down to your belly and back. If you hunger, you be fed. It's all up to the individual. This reaction is typical. Somehow you get to catch up with that beat. Snap that finger, stop your speed. For real, legit, you feel it. I'm talking about the real deal. I'ma make you feel. Yo, DJ, spin that wheel. Spin that wheel. Spin that wheel. I'ma make you feel. Yo, DJ, get up and party. I'm here to promote the music. Come on. Bring that beat back. Hot Sex 3, know what's up. The hip in the house, so turn it up. Come on, all you lawful wrapped up in one pack. When it's stuck, you gon' put it back. On this strip, I'm your hostess, providing anything you request. Starting from your head to your toenails, I know how to treat a guest. Take it from me, it's a must. Come to the kids.